tarda, Neke Necro. Hola, bona tarda. La Neke Necro és directora i productora de cinema porno. Ha treballat principalment en l'àmbit del porno feminista. Impulsa el projecte Mantis Lab, també, que és un laboratori creatiu que experimenta al voltant de la sexualitat, la música i la imatge. Benvinguda a Terrícoles, Neke. Merci. Anem a començar pel principi de tota de la feina que tu fas. Què és per tu el porno feminista? És una pregunta complicada perquè conforma... A més, han anat passant els anys de la meva carrera dins del porno feminista, doncs que una mica, no?, ha anat canviant una mica el meu discurs i una mica la visió per l'experiència que he tingut, i doncs he anat canviant. Per mi el porno feminista, resumint-ho molt, seria aquella pornografia que intenta no només excitar, sinó també enviar un missatge i té un transfons polític i un transfons de buscar una revolució o de portar un missatge a les persones més enllà de lo que seria la pornografia, no? De no només l'acte de veure les imatges i excitar-se, sinó pensar també una mica. I quin és el missatge? Bueno, el missatge, el que es busca, és una sexualitat, sobretot, més inclusiva, on el desig sigui per tothom, on el desig estigui representat en tots els nivells i en igualtat, independentment de si la persona que hi ha davant de la càmera és una persona, és un home, és una dona, és una persona transexual, o una persona de gènere no binari, o heterosexual, homosexual, diversitat funcional, també. És entendre que totes les persones tenim un desig i que, per tant, qualsevol desig pot ser mostrat i pot ser eròtic per qualsevol altre. Molta gent parla també de porno ètic, quan fa referència a això. Per tu és el mateix, hi ha alguns matisos? Per defecte, el porno feminista hauria de ser ètic i el porno ètic feminista? O... El porno ètic normalment es parla de porno ètic quan es parla de condicions laborals. Puc dir tranquil·líssimament, després de tots aquests anys d'experiència, que el porno ètic realment no existeix. O sigui, jo encara no m'he trobat unes condicions laborals que realment pugui dir, vale, ostres, això és ètic. És a dir, m'he trobat amb persones millors, persones pitjors, persones que tracten fatal a la gent i persones que fan les coses dins d'uns mínims, anem a dir, i unes condicions que s'apropen més a l'ètica. Però no... Encara no puc posar encara la mà al foc pel porno ètic, perquè, evidentment, en el que entrem a grans corporacions, grans empreses, això s'acaba reduint, perquè al final acaba sent un producte més i té que tenir una rendibilitat econòmica i, per tant, pues, es deixen estar de moltes coses en tal de crear un producte que es vengui i que faci molts diners per a aquella empresa. I ja està. Hi ha una part de la feina que tu has fet que també ha tingut a veure amb posar l'accent o denunciar les faltes, diguéssim, o les condicions, diguéssim, en les que es dona aquesta feina dintre la indústria de la pornografia, no? Quins són, diguéssim, les faltes més greus que et sembla que tu es donen actualment en aquesta indústria des d'una perspectiva de drets laborals? Clar, hem de posar-nos en la situació de que en el porno no està res regulat. És a dir, no hi ha convenis, no hi ha un marc legal que digui que com es procedeix en un rodatge, com s'ha de treballar, què s'ha de cobrar. Per tant, s'ha de tenir en compte que sempre es treballa depenent, o sigui, confiant en que la persona que t'està contractant, i dic contractant entre cometes perquè la majoria de vegades no hi ha contractes, de forma legal, és a dir, signats i tal, tot depèn de la confiança que puguis tenir amb aquella persona i d'aquesta persona, pues, et vulgui tractar bé o no. Aleshores... No sempre es dona. No sempre, gairebé mai es dona, podria dir. Aleshores, clar, el gran problema és, primer, aquest, vull dir, començar a posar uns paràmetres i dir això es treballa així. Traient d'això, una de les coses per mi més importants, a banda de lo que seria lo econòmic, per mi és el tema de que les productores no acostumen a tenir un pla de rodatge, no acostumen a tenir uns guions i un storyboard, el que seria en qualsevol àmbit audiovisual com es treballarien. Tot això no existeix. Aleshores et trobes amb la situació de que tu vas a rodar una escena i l'únic que saps és qui t'està contractant i, com a molt, amb qui serà la teva companya o el teu company
a l'escena. A vegades ni això. A vegades ni això, que també pot ser que t'ho canviïn a l'últim moment o que arribis allà i hi hagi una altra persona que dius... Bueno, és, i així és com es treballa. De fet, en alguna entrevista t'he sentit dir que per tu el porno ètic, podríem dir, és el porno legal. O sigui, sí, clar. Com, és que és, hauria de ser el que tothom hauria de fer i ara es donen unes condicions... Bueno, inacceptables, per el que estàs explicant, no? Clar, clar, és que és com quan estem parlant de, en altres sectors de la feina, pues, pues es, que es veuen condicions terribles, no? Que fins i tot ja han hagut empreses i que han acabat pues, en, pues, amb querelles i amb històries, uh-huh. no? En els judicis, pues, perquè la gent està treballant en unes condicions realment que no són legals. O sigui, però clar, això el porno passa, però no, no pots... És molt complicat denunciar-ho, uh-huh. és molt, molt complicat. Ara que et sentia com parlar d'això, parlar d'entendre aquesta indústria des d'una perspectiva també bueno, laboral, no? Et volia preguntar si tu penses que l'exercici de la pornografia de forma professional és una forma de treball sexual. Sí, totalment. Jo sempre he pensat que la pornografia no dista tant d'un altre tipus de treball sexual, és a dir, sí que té unes característiques diferents, sí que la manera d'aproximar, és a dir, no tens un client, no tens, o no estàs en un club d'estriptease ballant davant de moltíssima gent, sinó que és una cosa que la gent mirarà, pues, se suposa que pues, en un cinema, o en cas de que han vist en festivals, el que sigui, o si no, a la una forma privada. Uh-huh. Però al cap i a la fi tu estàs treballant amb la sexualitat, tu estàs treballant amb una altra companya o una altra companya amb la qual tindràs una relació sexual, això és així, i a més el producte final va destinat a que una persona o dos o les que siguin ho mirin i arribin a una excitació sexual. Vull dir que al final consumir pornografia no dista tant de consumir qualsevol altre servei sexual. Això que acabes de dir que crec que és molt interessant perquè és molt sorprenent com amb la nostra societat l'estigmatització al voltant del consum de pornografia o de treball sexual o de prostitució, podríem dir, dista molt, no? I també et volia preguntar per què penses que hi ha tot aquest debat enorme al voltant de la prostitució i la seva abolició, etc. i en relació a la pornografia el debat no es formula de la mateixa manera. Bueno, d'entrada perquè encara hi ha molta gent que no veu el mateix el treball sexual i la pornografia. No acaba d'entendre que una persona que treballa dins de la pornografia com a actriu o actor o performer o com li vulguin dir, és una persona que treballa amb la sexualitat. Aleshores, això, clar, és una mica, per una banda, també existeix una espècie com de classisme dins del nostre propi entorn, on moltes actrius han sortit dient jo sóc actriu, no sóc puta, per exemple. És un cas que hem vist moltes vegades, com menyspreant, no? Com que el propi sector es vol distanciar. Sí, no? Moltes vegades dins del propi sector hi ha gent que es vol distanciar totalment d'això, del treball sexual i de tot això. Bueno, jo, no és el teu no cas. No és el meu cas, jo entenc que són companyes i que una stripper, una camgirl o una prostituta o una actriu porno, al cap i a la fi estem en el mateix sector. Vull dir, no hi ha més. Cadascuna pues, té una feina específica diferent, però vamos, és el mateix. I després, clar, la gent l'incomoda, hi ha molt de tabú, la gent l'incomoda moltíssim pensar que pot ser que estigui consumint treball sexual d'alguna manera. La gent li costa molt parlar d'aquest tema. Li costa molt donar la cara i dir, doncs sí, mira, jo miro porno o me'n vaig de putes, jo què sé. És una cosa que encara la gent li... Sí, li segurament costa. Molta gent que ens està sentint pot estar pensant, no és el mateix, no? Clar, com, no, molta no, gent ho diu. Però és molt interessant que gent que treballa dintre aquest propi sector, doncs no... Bueno, vulgui fer també aquesta aproximació de forma intencionada, dir, bueno, no és el mateix, però és de la mateixa família, no? Estàs consumint algo que alguna persona està fent a canvi de diners i no per plaer, no? Que seria com sí, l'imaginari sí. més important al voltant d'això. Hi ha una reflexió que em sembla que és evident i és que, tot i que tu t'identifiques amb algo que podríem anomenar porno feminista, podríem dir, hi ha algunes corrents del feminisme que volen distanciar-se molt de l'exercici del treball sexual o de la prostitució i d'alguna forma d'aquest imaginari també de la cultura de la pornografia, no? Com que al final la pornografia és el que està al darrere de que es donguin segons quin tipus de desastres a la nostra societat, no? És una perspectiva de sexisme. Què opines d'això? Opino que cadascú pot pensar el que vulgui.
Vull dir, sincerament, opino que, clar, evidentment dista moltíssim del que jo sento i del que per mi representa la pornografia, perquè per mi la pornografia representa realment un arma pel feminisme, o sigui, realment un arma de poder entrar a les cases directament de moltíssima gent que ens interessa que ens escolti. I crec que la pornografia és una manera divertida de que la gent divertida, entretinguda i excitant, mai millor dit, d'entrar, no, a la ment de la gent i canviar una mica el que està passant. La gent que no ho ve així, em sembla bé, em sembla correcte, vull dir, no tinc res a dir. Això sí, al igual que jo penso anar a una persona i la penso assenyalar i li penso dir que no està bé com argumenta o quins són els seus ideals, tampoc m'agrada que m'ho facin a mi o a les meves companyes. És a dir, respecto que existeixi un feminisme abolicionista, però el que no penso respectar mai és que sigui un... es converteixi en una espècie de feminista d'assenyalar l'altre, de caça de bruixes i tot aquest follon que estem veient ara mateix, que és bastant horrible. Sí, i sorprenent, no?, perquè hi ha aquesta tensió al voltant de qui té la legitimitat per ser feminista, no?, i és cert que dintre d'aquests discursos hi ha com una gran sospita de que la pornografia està alimentant un imaginari de les agressions sexuals o de la violència sexual, no? I penso que tu també has intentat fer com una pedagogia important de... Bueno, anem a veure de què estem parlant, no? Del que està prometent aquestes, les fantasies que reprodueix la pornografia, el consentiment... I hi ha una part de la feina que fas també al voltant del BDSM que penso que és molt interessant, no? On tu com parles de... Bueno, una cosa és gravar una violació i una altra cosa és apel·lar a les fantasies que alguna gent pot tenir però que s'estan donant amb un consentiment, amb un rodatge, no? Amb el tema de violació he de dir que no sóc gaire fan de representar el tema de la violació dins el marc de la pornografia. Respecto que hi hagi gent, inclús coneixo moltes dones que diuen que se senten atretes per aquest tipus de pornografia i tal, jo no estic massa en aquest rotllo, la veritat. Més que res perquè crec que encara no és el moment de parlar d'això, no? O sigui, de mostrar-ho com... O sigui, veient com està el panorama, em sembla bastant lleig que s'estigui intentant... Erotitzar algo que és molt desagradable i que, a més, ens ha passat a moltíssimes dones. És a dir, com que les agressions sexuals estan a l'ordre del dia des de fa... O sigui, no, jo no coneixo cap dona que no hagi patit algun tipus d'agressió o d'abús sexual. Aleshores, intentar fetitzar... O sigui, fotre com un fetitxe la violació em resulta una mica incòmoda. Ho respecto per aquí i tal. Però sí que és obvi que la pornografia crea conductes. O sigui que jo defenso molt la pornografia, però també m'agrada una mica puntualitzar i que també fotre-li un toque de dir, escolta, vale, sí, però no todo vale. De la responsabilitat en l'imaginari, no?, que té. En l'imaginari, sobretot, en un imaginari on no hi ha una educació sexual, que per mi la base del problema és la falta total d'educació sexual. Partint d'aquesta base, la gent com s'educa sexualment amb el cine, amb la pornografia, etcètera, no crec que això sigui massa adequat, no? I més tenint en compte que per molt que la gent vulgui intentar dir que els menors no tenen que tenir accés a la pornografia, etcètera, etcètera, la qüestió és que la gent cada cop més jove està accedint a aquest tipus de material. I cada cop serà més difícil intentar que no accedeixin. Aleshores, clar, si estan veient unes imatges on el consentiment no s'acaba d'entendre, on no hi ha cap disclaimer, no?, abans de que apareixi la pel·lícula, que et digui, no, mira, això és una pel·li de ficció. Que... I no tenim la certesa de que no està sent així realment el rodatge, no?, també. Clar, bueno, després aquest és clar, si ens posem en aquest plan, sí. Ah, després està aquest altre rotllo, que fins quin punt moltes vegades el que estem veient és una situació dramatitzada i que és una actriu que no està passant res, o ens estem trobant en una situació d'abús. Clar, això també és l'altre. Ara que deies això d'apel·lant a aquesta responsabilitat de la pornografia, per tu la pornografia és educació sexual? No, i no ho hauria de ser. És a dir, a mi quan la gent... et ve, oh, és que no s'eduquen con el porno. No, no, bueno, és que no, el que hem de lluitar és perquè ens eduquin d'una altra manera i deixar estar el porno i que el porno sigui per gent adulta i per gent que entén.
o que es faci un tipus de material didàctic, explícit, jo què sé, com s'ha fet anteriorment, per exemple, la Tristan Tormino, que té una sèrie de vídeos superantics on explicava, pues, jo què sé, com fer una fel·lació o coses així, que era com algú molt didàctic, bastant light. No sé, o entendre que la gent jove, està, gent molt, molt jove, està consumint pornografia i fer alguna cosa, especialment per aquesta gent, que sigui educatiu i que sigui explícit, però que expliqui el tema de consentiment, sobretot, o entenem que fem una educació sexual, realment esperem que les persones, quan siguin majors d'edat, consumeixin pornografia i consumeixin una pornografia que la puguin entendre i que puguin assimilar què uh-huh. és el que està passant allà. T'ho preguntava perquè, bueno, segurament ho coneixes, però fa un any aproximadament sortia aquesta notícia de que el partit, bueno, el SPD, els socialdemòcrates alemanys de la ciutat de Berlín, incorporaven al seu programa l'impuls de la pornografia alternativa uh-huh. amb una perspectiva com més adreçada a la gent jove, amb, bueno, amb generar referents audiovisuals de com seria una pornografia que té una intencionalitat de ser educativa, no? Mm. Bueno, això ojalà passés aquí, la veritat, vull dir, perquè és que realment, sincerament, o sigui, crec que la pornografia té molt de poder, té un gran poder de convèncer i d'apropar-se a la gent i d'enviar un missatge positiu. El que passa és que, clar, sí que s'intenta és directament lluitar contra la pornografia quan estem parlant d'una indústria que mou unes quantitats inhumanes de diners, o sigui, i això que ha baixat, o sigui, perquè ja no es consumeix tanta pornografia de pagament i tal, vull dir que tot es consumeix ja gratis. O sigui, imagina't, és que fer front a això... No, i ara que dius això també penso, no només que hi ha un accés gratuït, que això generaria un debat en relació a la gratuïtat de les coses en la societat, no? però que també la gent es grava i vull dir que el porno amateur també té... Ja no és només que la gent esperi veure produccions professionals, sinó que la gent també consumeix el que altra gent a casa puja i vull dir que realment la pornografia va molt més enllà, diguéssim, sí. de les productores o de... Vull dir que hi ha una cultura social al voltant d'això, però que alhora, sorprenentment, continua estant molt invisibilitzada. Hi ha un tabú molt gran al voltant d'això, no? Sent que molta gent la consumeix, continua sent un àmbit de la vida molt invisibilitzat, no? Bueno, perquè la gent no... amaga molt el desig, amaga molt el que realment pensa. La sexualitat, en general, és un tabú molt gran i que crec que costarà bastant de treure'ns el de sobre, perquè al final el que acaba passant és per una banda, hi ha aquesta mercantilització tan heavy, no?, d'aquestes grans productores, aquest mogollon de milions de autèntiques fortunes, no?, dins de la pornografia, però per altra banda hi ha aquest rotllo, no?, de jo no vull pel porno, no vull que ningú sàpiga què és el que miro, no vull investigar sobre el meu propi desig, no vull pensar, perquè el desig, en veritat, és molt potent i a la vegada també moltes vegades et fa molt de mal. O sigui, quan comences a analitzar què és el que t'agrada i moltes vegades te n'adones que el que t'agrada no té res a veure amb qui ets tu com a persona, suposadament, això és molt complicat i la majoria de gent ho tapa. I això, bueno, crea tots aquests tabús crea moltíssimes problemàtiques. Em sembla molt interessant el que dius de lo arriscat que és confrontar-se al seu propi desig, sí. al teu propi desig, no? És molt xungo, és el més xungo, jo crec, que hi ha. Però alhora, per tu ha de tenir algun límit? És a dir, la pornografia ha de tenir límits en el sentit de que en aquesta exploració del desig que cada un té hauríem de poder representar-lo tot? Clar, a mi m'agradaria que no tingués límits. És a dir, estem parlant dins d'un àmbit legal, o sigui, dins d'un àmbit de consens, de que estem parlant de persones majors d'edat, clar, perquè... Sí, sí, què no, és la pornografia? O sigui, jo quan parlo de pornografia em refereixo a una cosa... amb uns mínims, no?, de que són persones adultes, que hi ha un consentiment, que hi ha una preparació, que tothom sap el que està fent allà, que no hi ha... Uh-huh. Clar, treballant així i en un marc legal, en un marc on la pornografia estigués, anem a dir... No m'agrada dir regulada, perquè no sóc regulacionista, però em refereixo a on tothom que hi treballa està protegit. Què vols dir que no ets regulacionista? És a dir, no crec en el rotllo aquest que et diuen pues hacer lo que quieras con tu cuerpo, ya está, y con todo, ya está, amb això ja val, no? Ja puc fer el que em doni la gana i tal.
No, bueno, hi ha algun més... L'anàlisi és molt més profund, és a dir, jo no vull que es legalitzi la pornografia i que pugui venir un empresari i fer-me treballar per 50 euros en un rodatge i que es facin en cadena. Si vols i que... dir, no només regular, sinó que per tu la part de les condicions laborals és la pràctica més important del sector. I la manera en la que treballa. Jo no vull que hi hagi grans productores enormes amb no sé quants milions i tots els altres treballant allà. Jo no vull un monopoli, que és el que està passant ara. Uh-huh. Inclús dins el porno feminista està mentint. Un monopoli on quatre persones ho estan manegant tot i són les persones que realment tenen diners, que són persones blanques, que són persones que uh-huh. són les persones que generen, pues, o sigui, que tenen aquests privilegis i que poden utilitzar-los per crear una nova modalitat de negoci. Jo no uh-huh. lluito per això. Tu has fet una aposta a través del projecte Mantis Lab. Uh-huh. Que, en què consistiria la proposta que formuleu en aquest projecte? Mantis també és un projecte que, com jo, va canviant una mica segons va passant el temps. En un principi sí que es va plantejar com una productora de porno i com una productora que, dins un format videoclip, generava imatges sempre sexualment explícites. En el transcurs d'aquest any i mig, quasi dos, que portem, han passat moltes coses a nivell tan personal i amb Mantis i amb tot. I ens hem adonat que no ens agrada sentir-nos agobiats, no?, i tancats en un espai molt petit, perquè ens agrada, és que realment ens agrada molt fer el que ens dona la gana, i aleshores la pornografia té uns límits que nosaltres constantment volem traspassar uh-huh. i no ens deixen, per tant és un suïcidi pràcticament. Quan quins són els límits? Clar, és que quan la gent dirà, ui, quins límits... Bueno, per exemple, la sang menstrual, és a dir, Visa i Mastercard estipulen que perquè tu puguis vendre la seva... O sigui, tu puguis utilitzar els seus sistemes de pagament a internet, que internet és on es venen la pornografia actualment, uh-huh. Hi ha una sèrie de coses que no pots fer, i una d'elles és mostrar sang. És sorprenent, no, això? Amb tot loco. El que veiem, no?, dintre de l'àmbit de la pornografia. Clar, i després la sang menstrual és com, uau, t'ho tiren cap enrere, no et deixen vendre aquest producte i a més et pots fotre en follons, bueno, varis. I clar, en canvi, si estiguessis en un altre format, diguéssim, o estiguessis en una altra etiqueta que no fos el cinema pornogràfic, podries mostrar aquestes imatges, però no unes sexualment explícites. Exacte. Està molt ben fet, no? Està molt ben pensat, això. És una mica absurd, la veritat, i aleshores, clar... Anem a dir que en l'audiovisual o en el cinema convencional també ens sentim molt agobiats, perquè aleshores, clar, tot quan la que poses sexe ja la gent diu, hòstia, aquesta penya que foten aquí, saps? Perquè de cop i volta... Com s'estan passant, no? Sí, és com massa heavy, no? I aleshores hem dit, mira, és igual, fem el que ens surti i ja està. Com que, total, és un projecte que tampoc és que ens anem a fer rics amb això, i ens és una mica igual, pues aquí estem. Llavors, genereu continguts audiovisuals que entenc que estan... Mm-hmm. intentant trencar amb la lògica de sí. la dicotomia entre el que és pornogràfic i el que no ho és. Clar, és que jo em poso a escriure i ja no penso en si vull escriure algú porno o vull escriure un videoclip per un... jo què sé, o vull fer un fashion film perquè, jo què sé, perquè m'ha contactat una col·lega que té una roba i que vol treure-la, no sé. No ens ho pensem, directament tinc una idea, començo a escriure. I ja, comences a muntar-ho tot, i amb l'equip, i ja està. I fins al moment el que heu generat són videoclips, uh-huh. i esteu treballant amb produccions que tenen interès de produir, per exemple, porno feminista més catalogat com això, uh-huh. o esteu en aquest moment de barrejar aquestes... Estem en un moment molt de barrejar, i hi ha moments, hi ha dies que et rodem algú porno, i un altre dia que rodem una cosa que no té res a veure, que és un videoclip musical, sin más. Vull dir... I el suposat consumidor o consumidora, perquè hi ha tota aquesta cosa de que si el porno feminista és un porno per dones, o si aquest tipus de productes és que llavors són més suaus, o què estan pretenent, no? Entenc que la feina que feu està esperant ser vista per qualsevol persona? Sí. O esteu interpel·lant un espectador en concret? No, nosaltres volem acostar-nos a qui ens vulgui mirar, vull dir, ens és igual, no... No tenim un target, no tenim una persona específica. Ens agradaria arribar a quanta més gent possible, millor. Clar. Tot això, com tota la reflexió que proposes, també hi ha una crítica important al voltant de la hipocresia en relació a la sexualitat en la nostra cultura, no? Hmm. Que està tot arreu, però alhora... I em sembla molt interessant això que tu dius, que al final és una arma, no? Perquè tothom la consumeix i d'alguna manera, és un gran espai per
promoure idees crítiques. Uh-huh. No? Llavors, en els videoclips que vosaltres heu treballat, quines són les idees que esteu intentant proposar, allò que deies al principi dels missatges? No? Bueno, sobretot és un missatge molt de tornar a la naturalesa, de tornar una mica... de fer un viatge molt, molt intern, massa intern a vegades. Què vol dir? Ens agrada que la gent miri cap a dins. No, tampoc quan gravem alguna cosa té un significat molt, molt personal, però no l'expliquem ni res perquè ens agrada que la gent ho miri i qui entengui el que vulgui, doncs, no sé, la gent interpreta les coses. També ens agrada això, no? Que hi ha gent que et diu, hòstia, doncs a mi aquest vídeo em va semblar que parlàveu de tal, i és com... Bueno, si tu creus que parlàvem d'això, doncs, pa'lante, no? Vull dir... Sí, amb aquesta idea una mica de que la gent es pensi a si mateixa què és el que li excita, no? Clar, i ens agrada molt jugar amb tot l'oníric, amb tot la fantasia, amb espais, com que sí que estàs a la naturalesa, però de cop hi ha elements que són una mica que no haurien d'estar allà o no haurien d'aparèixer d'aquella manera. Ens agrada molt jugar amb el somni, amb la paranoia, amb l'obscur, amb el que no es coneix, perquè és, al final el desig és això, és una cosa que està molt aquí dins, és molt obscura, quasi sempre, i... És part de la seva eròtica, no, també? Clar, clar, clar. Molt bé, Aneke, moltíssimes gràcies, molta sort amb el projecte Merci. De Mantis Lab i també molta sort amb aquesta reivindicació al voltant dels drets laborals en el sector de la pornografia. I gràcies per venir. Moltes gràcies per invitar-me i, bueno, ja si ens veiem una altra vegada. Molt bé, bona tarda. Bona tarda.